Fàcil ve de l'aposta de que sigui un missatge per la societat, que vol dir és més fàcil del que sembla integrar aquestes persones. Molt més fàcil del que ens han fet creure, socialment i políticament. Infinitament més fàcil, perquè hi ha una sèrie de barreres que aquestes persones no les tenen, els hi hem posat. I llavors la qüestió de fàcil és l'aposta de dir és fàcil. ¿Qué escribes? Una novela ¿Y de qué va? de nuestra vida. A ver, ¿a quién le toca hacer la cena? Yo. A mí me toca bajar la basura. Yo barro. ¡Marga! ¿Qué quieres? ¡No puedes dormir en la playa! ¿Qué te pasa? Cálmate. ¡Que quiero salir! Una cagada más y os echan del piso. Jo em vaig formar a l'Institut del Teatre a Barcelona i vaig estudiar direcció i dramatúrgia i al començament jo vaig començar d'ajudant del Sergi Belbel. Per ser guionista havies d'escriure com un home, perquè si escrivies com et senties tu, com ho veies tu, sota la teva mirada no valia, o sigui, et deien que no estava bé. Llavors havies com d'impostar una manera d'escriure masculina. Això no ha canviat fins que he pogut escriure les meves coses. El supervisor sempre era home i llavors, encara que oferíssim una mirada nova sobre la seqüència, sobre el capítol, perquè jo vaig començar escrivint a Vent del Pla, però clar, llavors es deia no està bé, saps? No és que això no s'entén o això té una mirada diferent, era que no estava bé i llavors t'ho tatxaven així, no? I llavors va ser dur, els inicis van ser durs, sí. Es terrible darse cuenta y tener que apretarlas más. Es que este sí que es tu trabajo. Vaig llegir la novel·la i em va inspirar moltíssim, o sigui, em va agradar molt, però sobretot em va inspirar. Perquè, clar, la Cristina i jo teníem coses en comú, jo soc catalana però no vaig néixer a Barcelona. Jo vaig néixer a Granada, la meva família són immigrants, i hi havia un procés del que el llibre tracta del tema de la integració que d'alguna manera jo havia viscut. Em va inspirar moltíssim a ampliar la història, no? O sigui, el llibre és una meravella, però per adaptar-lo a audiovisual és complicadíssim. Prefiero potenciar sus capacidades que restregarles 100 veces al día sus discapacidades. És la integració en tots els aspectes de la gent que viu als marges de la societat, no? Però clar, si doblement t'has d'integrar en una societat perquè té una llengua diferent, perquè té un carisma diferent i té un tarannà diferent. O sigui, jo era una nena molt petita, però me'n recordo que era un tarannà molt diferent al català. Que el trobava més interessant, que el trobava més seriós, que el trobava més complet, però era un procés d'integració. Però clar, si ja tens una discapacitat, ja parlem d'un tipus d'integració que ja no està ni en les seves mans. ¿Y si nos vamos a un restaurante? ¿Nosotras? No puede ser tan difícil, todo el mundo va. Al principi em vaig arriscar més, a fer uns canvis de llenguatge, un canvi també d'estètica, fent un flashback al passat, d'on vivien, que venien del poble i tot. Però era, o sigui, entre que el llenguatge era diferent, entre que elles són personatges diferents, que la mirada és diferent, que l'òptica és diferent, vaig pensar, masses llenguatges. Val més que ens quedem amb lo narratiu i que elles aportin la cosa especial, no? La novel·la passa a la Barceloneta. Clar, per problemes de producció, el llibre passa en un pis petit de la Barceloneta, dels típics. I clar, per rodar no podíem agafar un pis com el que descriu la novel·la. I vam haver de buscar un pis senyorial per poder rodar i justificar-ho amb que el propietari tenia una germana amb discapacitat i amb voluntat i amb agraïment de la fundació que va cuidar la seva germana, cedia el pis a la fundació. Tienes que aprender a tener el control de lo que haces. Tú puedes. ¡No me mires! ¡No me toques! ¡Que no! ¡Que no! ¡Que no! Hi ha una mica de passat a la novel·la, que totes venen d'un poble inventat a la novel·la,
Jo l'he situat a Àvila, al poble, i sí, tenen un passat molt turbulent de totes orfes, cuidades per tiets, i que després, mica en mica, han anat passant totes a la residència perquè el metge de capçalera les va diagnosticar amb discapacitat. ¿Pero no le vas a decir nada, Angelita? Marga, será mejor que no te vayas. Mañana viene el inspector. Tienes que limpiar tu habitación. Y el salón te toca a ti esta semana. ¿A que te empujo? Joder, qué pesada sois. Lo hago después, ¿vale? Vale. ¿Vas a dejar que se vaya? Marga, No, da igual, si ya se va. Si siempre se sale con la suya. Marga, ¿Qué quieres? lleva bragas. Marga seria la llibertat sexual definitiva de la dona que tria la seva sexualitat sense límits del patriarcat, seria Marga. Patri seria l'adaptada, la persona que passa pel tubo per adaptar-se a una societat que l'està esperant amb els braços tancats. Àngel seria la dependent, és una dona dependent 100%, és la dona antiga, és la dona que cuida, la dona que estima a canvi de res. I Nati és la persona espatllada, no? És la dona que ha tingut un accident i que s'ha espatllat i que només li queda el dolor i la rebel·lió. ¿Por qué dices danza integrada? Porque se llama así. ¿Me tengo que integrar yo a la danza? ¿De quién es el patrimonio de la danza? ¿De los normales como vosotros? Y una mierda, la danza es de cada uno. Ahí tiene razón. Si ¡No prestamos... me des la razón! ¡Nati! Doncs mira, segons Freud, que va ser el primer que li van demanar que definís què era ser una persona normal, segons Freud, ets normal si ets una persona que estimes i treballes, que tens capacitat d'estimar i de treballar. Clar, en aquest sentit, Patri estima i treballa, no? En aquest sentit, Patri compliria els elements freudians per ser una persona normal. Les altres no. Clar, vull dir, Freud també ja té un temps. I el que defineix entre discapacitat i no discapacitat ho determina el grau de proves que et facin, de si pots encabir-te amb la societat d'una manera directa o et van passar la gincana. I per desgràcia, elles el que volen és triar el que volen, no? Portar a terme els seus desitjos, i és això el que no poden. ¿Quieres venir a mi casa? ¿Eso es un lío? No, porque va a ser un lío, ¿qué va? Es que no me puedo meter en más líos. Mira, Kevin per mi era superimportant perquè hi ha una barrera, entenc que massa poderosa, ja no només institucional i social, sinó afectiva, no? Afectiva, sensual. I jo crec que els joves l'estan trencant, aquesta barrera. Amb tot el tema del no gènere, de la transexualitat, del trencar límits, que jo crec que és la societat del futur, hi ha alguna cosa que els joves ja tenen de per si integrada, que les nostres generacions, encara que siguem joves, encara no, però que hem hagut d'aprendre. O sigui, per Kevin és fàcil enamorar-se de Marga, perquè no té la limitació, no la té, no la veu. Això està molt bé perquè, clar, vull dir, fins ara la mirada femenina era la de l'home. I llavors la mirada femenina que li interessava i li ha interessat sempre a la indústria és una dona guapa, signe de desig sexual i que promogui certes coses que li interessen a la indústria, no? Llavors, les dones que estèticament se surten del cànon, de la bellesa estàndard del patriarcat, no interessa perquè no genera indústria. Ara amb els nostres projectes, com que resulta que sí, que de cop i volta han sortit i la gent té interès perquè hi ha un altre procés d'identificació. Ens hem passat tota la vida les dones volent ser dones que no som, que és que no som. I de cop i volta surten aquestes sèries i veus físics diferents, desitjos diferents, que s'identifiquen més amb dones més comuns, no? Que són la immensa majoria. I llavors jo crec que són productes que han arribat molt per l'empatia social. La primera idea va ser que fossin totes desconegudes, però no vam trobar 4 desconegudes que es compensessin també. Llavors vam obrir a 2 desconegudes i 2 conegudes
i es va compensar de seguida. Tant Anna Marchesi, que fa Patri, com Coria de Castillo, que fa Àngels, és el primer que fan en audiovisual, perquè Coria és còmica, però Anna Marchesi és el primer que fa com a actriu. O sigui que ja era un risc de pirueta, no? Quasi bé. I la veritat és que les proves van estar tan bé i després amb els assajos van estar tan bé, aportaven un grau d'humanitat tan elevat que compensava el fet de que si tant Anna Castillo com Natàlia de Molina en algun moment es veia l'actriu, que jo crec que al final hem aconseguit que no es veiessin, compensava la humanitat de persones que no les coneixes i que per tant Anna Marchesi sí que és una dona amb una discapacitat i Coria no té una discapacitat, però sí que ella té una cosa a les cordes vocals que li vibren d'una manera especial que ho juga i sembla que tingui una discapacitat. I a més que té un físic atípic, ¿no? Que té un físic fora d'estàndard, ¿no? I llavors ajuda molt. O sea, ¿me das permiso a que haya emoción? Te doy permiso para que haya emoción y es una cosa súper nueva en ti. Impossible. Per Patri i Àngels sí, podien ser-ho, però per Nati, que té uns textos una miqueta més elevats, socials, polítics, ens vam informar moltíssim i una persona amb aquest grau de discapacitat no hagués pogut aprendre's aquest text de cap manera. I sobretot rodar els temps dels rodatges, no? I Marga, impossible. O sigui, hagués sigut un altre projecte, hagués sigut un projecte on agafes les actrius i adaptes uns guions al que puguin fer elles, no? ¿No te gustan las normas? No, lo que a mí me gusta hacer no se puede hacer con las normas. És que la Natàlia fa una transformació, la veu és diferent, el físic diferent, la cara diferent, fa una transformació total. No podemos dejar que la esterilicen si ella no quiere. Mira, Laia, tenemos una autorización judicial para hacerlo. Es lo mejor para ella. Y lo sabes esto. El que li passa a Marga de que té un desig... perquè ha nascut així, no perquè sigui una puta, sinó perquè ella ha nascut així, que el seu desig sexual és molt exagerat, doncs amb un home discapacitat té dret a una assistenta sexual. Té dret. I una dona discapacitada no té dret a un assistent sexual. Perquè no n'hi ha. Hi ha assistentes sexuals, prostitutes sexuals, que moltes vegades són psicòlogues i que atenen a homes amb discapacitat severíssima, o sigui, amb baves, o sigui, cosa dura, i en canvi una dona discapacitada no té dret perquè no hi ha homes que donin aquest servei. O sigui, estem sempre igual. Lo más seguro es que volváis a la residencia. Pero voy a intentar que estéis las 4 siempre juntas, ¿vale? És la història de convivència i el risc, que jo el tenia claríssim i el volia jugar-me al projecte. Per sobre de fer el projecte estava el meu desig, que el vaig haver de barallar moltíssim, que era que el punt de vista fos des d'elles. Perquè clar, sí que hem vist pel·lícules i sèries on els protagonistes són persones amb discapacitat, però sempre és la resta cap a elles, la mirada que ofereix el director sobre elles. A Fàcil, la mirada és d'elles cap al món, de manera que hi ha un efecte mirall on si ets una persona sense discapacitat et sents incòmode. I dius, ostres, com hem arribat a crear una societat que relega els marges a certes persones i després els hi posa unes proves terribles per veure si poden tornar al centre de la societat, no? I dius, però quina incongruència. I aquest era un repte que m'agrada haver-me sortit amb la meva. Nati, es que estás obligada a hacer algún taller de integración. Es requisito para que puedas estar en el piso. No voy a hacer lectura fácil, es un curso para retrasados. El llibre es diu Lectura Fàcil, que és un mètode per ensenyar a persones amb dificultats perquè tenen una discapacitat per acostumar-se a llegir. I Fàcil ve de l'aposta de que sigui un missatge per la societat que vol dir és més fàcil del que sembla integrar aquestes persones. Molt més fàcil del que ens han fet creure socialment i políticament. Infinitament més fàcil, perquè hi ha una sèrie de barreres que aquestes persones no les tenen, els hi hem posat. I llavors la qüestió de Fàcil és l'aposta de dir és fàcil,
Vete tú a saber por qué la naturaleza hace criaturas como tú. Y una mierda. Vaig haver de barallar-me moltíssim, molt. El que sí que és cert és que Movistar em va fer un contracte de desarrollo, que en diuen, i em van deixar treballar un temps, però me'l van tombar 5 vegades. Creiem que encara no és empàtic, creiem que no s'entén, creiem que hauria de ser més lineal, o sigui, una sèrie de connotacions cap al projecte que mica en mica, entre que ells necessitaven com a producte i el que jo aportava, es van equilibrant i al final va sortir això i estic contenta. És una comèdia on passen coses tràgiques i que passen dia a dia a la nostra societat moltes vegades. Però és que, clar, vull dir, realment els que no tenim discapacitat vivim molt d'esquena a aquests 7 milions de persones amb discapacitat que hi ha a Espanya. 7 milions. ¡Se acabó! ¡Quiero que se vayan! Està en un context d'un lloc, un país que ja té una diversitat lingüística, que té el mateix procés d'incomoditat que tenen elles, que és una autonomia, o diguem-li com sigui, o un país que està supeditat per un altre, que no ho volen, un sector i un altre sí. S'assembla molt al que els hi passa a elles. No es un juicio, es una vista rápida y no va a ser traumático, Por Laia. eso querías ir tú a la ginecóloga, ¿no? No vamos a hacer nada que no decida por ella misma. ¿La ves capaz de decidir? ¿La ves capaz de ser madre? Quin èxit esperes? Jo dic que transformi alguna cosa. Per mi això seria l'èxit, no? Que toqui, que transformi alguna cosa. ¿Queréis ir a la residencia?